Benvinguts a este espai on es contem les notícies més destacades a la nostra ciutat en els últims dies. Com sempre, en primer lloc, l'iniciem amb els titulars. Manises disposarà abans de l'estiu de la Ronda Nord i els vials d'accés a la ciutat de l'Oci i l'Esport. El consistori i el gremi local de forn i pastisseria de Manises organitzen una mostra de productes tradicionals de Pasqua a la Casa de Cultura i Joventut. El Patronato intermunicipal Francisco Esteve realiza la con concentración un dichous negre a la plaza del Castell de Manises. És moment de contar-los com este divendres l'alcalde de Manises, Francisco Izquierdo, i el director general d'Obres Públiques, Projectes Urbans i Vivenda, Vicente Domine, han visitat Junta amb de l'Ajuntament Maniser i membres de l'Ajunta Directiva del Club Esportiu Juventut Manisense les obres de la Ronda Nord, els vials d'accés i l'urbanització de la ciutat de l'oci de l'esport amb una actuació integrada en el pla Confiança de la Generalitat Valenciana que compta amb una inversió que ronda els 5 milions d'euros i que descongestionarà el trànsit rodat connectarà diferents barris de la ciutat i oferirà als clubs esportius del municipi unes magnífiques instal·lacions on entrenar i fomentar la pràctica de l'esport. L'objecte del projecte es centra en l'execució de les obres d'urbanització necessàries per a desenrotllar un important parc públic a l'aire lliure amb àrees esportives educatives de jocs per a xiquets, joves i majors de descans i zones enjardinades. També és notícia com el dijous de matí els treballadors i alumnes del Patronat Intermunicipal Francisco Esteve han realitzat a Manises la seva concentració un dijous negre. Els manifestants vestits d'este color s'han concentrat en la plaça del Castell i a les portes de l'Ajuntament. L'alcalde Francisco Izquierdo i regidors dels diferents grups que conformen la Corporació Municipal han acompanyat els manifestants i han escoltat els manifestos que els treballadors i pares dels usuaris del Patronat han llegit i amb què protesten per la situació que està patint el sector d'atenció d'atenció a la discapacitat. El primer edil ha afirmat que a hores d'ara s'estan pagant les subvencions corresponents a l'exercici 2012 i que en breu s'abonarà la subvenció que Manises atorga a este centre, una xifra que ronda els 29.400 euros. I se fiquem dolços, perquè fins el pròxim diumenge 24 de març està en marxa la segona exposició de productes artesanals de Pasqua, una actuació promoguda per l'Ajuntament de Manises a través de la seva regidoria d'Ocupació, Comerç i Empresa i l'Agència per al Foment d'Innovació Comercial, la FIC, i pel gremi també local de forn i pastisseria de Manises, que és possible gràcies a la col·laboració i participació dels forns Elen Sánchez, Robles, Zamora i Sánchez. Escolars, veïns i veïnes de Manises i també d'altres municipis de la comarca poden conèixer en el claustre de la Casa de Cultura i Joventut fins al diumenge els productes de Pasqua més tradicionals i que han acompanyat aquestes festes des de l'antiguitat. Forns i pastisseries donen a conèixer el resultat de les receptes mil·lenàries, com ara, per exemple, els pans cremats, les mones o les coques de panses i anous. A més, la Regidoria de Joventut ha organitzat tallers pasquers per a xiquets i joves per tal d'aprendre com es realitzen les mones de Pasqua en un forn tradicional. I en altre ordre de coses, la consellera d'Infraestructures, Territori i Medi Ambient, Isabel Bonís, ha anunciat que l'arribada del metro a Riva Roja està prevista per a finals de 2014. Des de la conselleria s'està treballant en el projecte de senyalització i comunicacions d'aquest tram de la línia 5 de la xarxa de Metro València, que comunicarà l'aeroport de Manises amb aquesta localitat. El procés d'execució d'aquestes obres de senyalització i comunicacions és d'aproximadament un any i comptarà amb un pressupost que supera els 8 milions d'euros. Les obres de prolongació de la línia 5 en el tram aeroport Riba Roja es desenvoluparan aprofitant la plataforma de l'antiga línia de rodaria de Renfe. El traçat discorre per termes municipals de Manises i de Riba Roja i té una longitud total de quasi 10 quilòmetres. Este tram comptarà amb quatre parades, la cova, la presa, Masia de Traver i Riba Roja 1. I com saben, les falles de 2013 ja són història. El dimarts a la nit, el foc va ficar punt i final a la festa valenciana per excel·lència. A vore a les 10 de la nit, els focs d'artifici anunciaven l'inici de les cremaes de les 11 falletes infantils de la localitat. Unes hores més tard, al voltant de la mitjanit, va ser el torn dels monuments grans que van completar el cicle faller amb les flames, que són fi i principi de la festa. Les falleres majors de la ciutat encarna Roman i Paula García Consuelo, suegra, acompanyades de l'alcalde i la regidora de festes, així com dels membres de Junta Local Fallera, van assistir a les cremades de les falles de les comissions a què pertanyen el Carmen i Plaça del Mercat, respectivament, així com els monuments guanyadors dels primers premis, Trinquet en categoria infantil i Manises en falles grans. Però l'últim dia de festa va estar carregat d'activitat, ja que a les 12 del migdia celebrava la missa en honor a Sant Josep a la plaça Rafael Atard i a continuació es va disparar una mascletà en l'esplanada situada al costat costat de l'estació de Metro Rosas. Ja per la vesprada, les màximes representants de la festa fallera a la nostra localitat assistien a la crema de la falla de la residència de Sant Francesc i Sant Vicent, una jornada que va ser el culmen de la setmana fallera en què manissers i manisseres han viscut amb intensitat estos dies de festa. I obrim la nostra agenda amb la primera processó de la Setmana Santa Manissera, que eixirà als carrers de la nostra ciutat este divendres a partir de les 9 de la nit. Es tracta de la processó Jesús del Gran Poder, que un any més recorrerà els carrers del barri de Sant Francesc. I el dissabte, a partir de les 9 i mitja del matí, tenim una cita amb el badminton al Pabelló Luis Vilar Botet. En esta ocasió es disputarà el campionat provincial a d'esta modalitat esportiva. El cinema torna a l'Eruditori Germani. És este cap de setmana dissabte i diumenge a les 6 de la vespre es projectarà la pel·lícula d'animació El Alucinante Mundo de Norman. El dissabte a les 20 hores l'església de l'Immaculat Cor de Maria serà l'escenari de l'ofertori de Setmana Santa que oferiran el Cor Juvenil, el Cor d'Adults i el grup de teatre de l'artística manisense. En l'apartat festiu cal destacar que este mateix dia a les 9 de la nit es realitzarà la presentació de la reina del barri Sant Francesc, un acte que tindrà com a marc la seu de l'entitat festiva al Centre Sociocultural de les Cimetes. Passem ja el diumenge perquè aquest matí es celebra a la plaça Rafael Atar la primera exposició nacional de bellesa canina a Manises. En aquest esdeveniment es realitzaran diverses activitats com són el concurs popular per a gossos i amb i sense pedigrí en benefici de Fadima, reconeixements de raça per a gossos de pura raça que no tenen pedigrí, monogràfica American Bully i monogràfica Stratfordshire Bull Terrier. I a diumenge, Manises es viurà de ple els actes de la seva Setmana Santa. A les deu i mitja del matí serà la processó de Rams des de la capelleta de Sant Antoni fins a l'església de Sant Joan Baptista. Per la vesprada, a les set, tindrà lloc la processó de la Mare de Déu de l'Esperança i el nostre pare Jesús de les Misericòrdies, acompanyat de la germandat de l'exe homo de paterna. Dilluns, a les 9 de la nit, serà el torn del trasllat processó de la flagelació i l'exe homo. L'itinerari partirà del carrer Doctor Fleming, recorrent tot el carrer major fins a l'església de Sant Joan. Passem a dimarts sant quan a les 10 de la nit es produirà el trasllat del pas de la Veracruz i l'últim acte que anem a incloure en la nostra agenda serà el pròxim dimecres a les 21.15 hores que serà el moment de la trobada dolorosa entre la Mare de Déu de la Soledat i Jesús del Gran Poder. Això ha sigut tot de moment. Fins la pròxima setmana. Adeu.